El recital d'avui a la tarda, que és un acte que inserim dins del cicle que dediquem als nostres escriptors i al paisatge, i tenim el gust de començar la sessió de lectura en veu alta amb uns trossos de textos, una selecció de textos, bàsicament poemes i també prosa, del Jaume Mariner, una persona que molts de nosaltres hi tenim molta estima. El Jaume va ser una persona que va començar amb el club de lectura de la biblioteca, que ja fa gairebé 7 anys que dura, l'any 2005, ara fa prop el desembre del 2005 va ser quan vam fer la lectura i el comentari de Flames de Teia, però avui ens ocupa un altre tema. Avui ens ocupa l'obra del Jaume que es pugui inserir en el nostre paisatge. Per això hem demanat al Jaume que ens fes una selecció de textos. Bàsicament tots seran del llibre Topants de l'ànima, un llibre de poemes. I el que podríem dir del Jaume, doncs ho teniu a la guia que ha confeccionat l'Esteve. Això som un equip multidisciplinar, que entre tots fem una mica de tot. I el que ressaltaria és que el Jaume és una persona que ha hagut de rescatar el temps, s'ha dedicat a la pagesia, però no només, és a dir, anant canviant la seva feina. Quan la cosa de la pagesia no anava massa bé, van anar canviant de feina i s'ha dedicat a feines també de més responsabilitat, que trobareu descrites a la guia. L'Esteve Mausalles, que fa no els poemes, sinó que donarà les entrades als poemes que també estan escrites pel propi Jaume Mariner. És a dir, que no són invenció del Jaume, de l'Esteve, són escrits del propi Jaume Mariner. La Raquel ens llegirà un poema dedicat a la nit del solstici d'estiu. Si vols passar, Raquel. Estrelles que allà dalt eren blaves o eren roges, la noia d'aquell galant té els ulls blaus i s'enrojola. I quan ell tornà del camp, tot portant-li les cireres, ella no se n'adonà i es va menjar el pom d'estrelles. I als 9 mesos, ben cabdals, li va donar una sorpresa, amb una nina d'ulls blaus i galtes color cirera. Aquell qui m'ho va explicar, ben segur que no mentia, que si no fos veritat, d'on hauria tret la nina? Quasi a l'abast de la mar, i més enllà de l'Eixà i Mas Pujols, em semblaven els poblets del meu pessebre. I ja a la mar, aquells vaixells en el port de Tarragona, no pas encara tan nombrosos com actualment, em feien l'efecte de les joguines que m'havien portat els reis. Després, l'època dels Castillejos i les últimes festes majors de Sant Salvador. El poble ja mig derruït va ser l'inici del període de melangia que encara no s'ha esgotat avui. Ara sembla que d'aquelles glasioles sense portes ni teulada se n'hagin evaporat tots els records de la vida d'un poble. Aquella glasiola que hauria pogut arribar a ser avui l'ermita de Vilaplana ens acusa ara amb el seu silenci. Aquella glasiola que sovint encara em fa somiar que un dia... És que no has pujat mai a la Mussara. Si no has sentit mai bramolar el serè, com un foll empenyent la nuvolada, o a la cara clavar-se ganivets quan l'hivern bufa la tramuntana, i els aiguats de llevant o vent del coll, és que no has pujat a la Mussara. Si no has viscut mai plogins de tots sants fent crisantens gegants, la boira baixa, o a l'estiu barallar-se els torralls amb llamps i trons i baixar la riuada, canals de l'olla, sal de l'Agustí, és que no has pujat mai a la Mussara. Si no has vist mai les Tosques ni l'Avenc, el forat del migdia i la Gitana, i el riu dels Garrigots i el de les Valls baixar corrents per fer-se una abraçada, i el cap del Frat i la font del Pistol, és que no has pujat mai a la Mussara. Si no has vist mai un poblet de Xerit, ja baixa el pla, li diuen Vilaplana, i el seu entorn, tot donant-se les mans, les muntanyes i el mar fent-li rotllana,
ocells és que no has pujat mai a la Mossara. El fum de la fullaraca va pujant muntanya amunt i ja dalt de la muntanya es barregen boira i fum. El fum és l'ànima en pena, la frustració del passat, rames mortes, fulles seques i avellanes sense gra. I la boira maleïda, la que no deixa arribar el bes d'or que porta l'aire al llavi roig del safrà. Com que li fa mal l'esquena, el pagès diu que plourà. Si és tot boira, prou s'ho pensa. Boira avui i fum demà. És un fragment de El nom no fa la cosa. El Quim i la Gemma acabaven d'esmorzar a l'hostal de la Perdiu. A les 12 havíem de passar a recollir-los per portar-los a Cambrils, a la boda de la Gisela, la seva neboda, de qui la Gemma era, a més, padrina. El dia anterior havia fregat la casa de cap a cap, que ja tocava, i avui havien decidit anar a esmorzar, ella i el Quim, a l'hostal, per no haver de posar-se a fregar altra vegada per 2 plats. La Gemma, segons ell, tenia la virtut de la netedat convertida en vici. I llavors va arribar l'Aitor, el jove guarda forestal, esbufegant, i els va preguntar precipitadament si no sabien que s'havia iniciat una mar de boira. Feia ja més d'una hora, que aquesta arribava ja quasi a la riera de Maspujols i que si no s'afanyaven a córrer cap al cim de les Airasses, a la Mossara, es perdrien un espectacle que tan sols es repetia de lluny a lluny. Al Quim i a la Gemma els va costar de reaccionar, perquè tan sols havien sentit comentar vagament aquell fenomen de la meteorologia que consistia en una ràpida invasió per part de la boira marina que penetrava per la costa, generalment entre Cambrils i Mont-roig, de tota la fondalada compresa entre les Borges i el Forja per sol ponent i la Selva del Camp i l'Albiol per sol ixent, i que no parava fins a les Tosques, ja superat el peu del cingle de la Mossara. El vell Esteve, que era a la barra prenent cafè, va comentar que ell sí que havia vist pujar la boira, la cigronera, en deia, perquè els pagesos creien que venia de la mar, era salada, i fins i tot, més amunt de la Febró, fins a Prades, el tossal de la Baltasana, n'hi havia que deien. Encara que del que deia la gent, no calia fiar-se'n gaire. L'Aitor, però, que s'havia quedat embadalit escoltant el vell Esteve, va interrompre aquell relat i va preguntar al Quim i a la Gemma si volien anar amb ell fins al cim de les Airasses. Tenia el cotxe baix a la porta i els hi podia portar perquè ho veiessin i tornar-los quan es cansessin de veure. Els rossenyors s'ho miraven. Les dones en processó semblaven samaritanes. Sempre la mateixa veu. Que me n'anaries d'aigua? Oh, Sant Joan de la Creu, feu-li set d'aigua ben clara. Les ferradures fan llum les pedres de la pujada. L'Àngelus no deu ser lluny. I la mossa prop de casa. El rossinyol va volar. Aquells oms, Déu sap on van. Els cantis, tan ben desats. Les pedres encimentades i ni toc d'oració, ni la mossa retirada, ja ni tan sols queda un llop que vingui a la prada, encara. Les pedres del meu carrer. Si sabessis com enyoro les pedres del meu carrer, les blanques, roges o grises, o cantelludes o llises, que van néixer a la pedrera en mans del picapedrer. Les va batejar la pluja i les varen confirmar amb els cops, les ferradures, i mai no van renegar, i van combregar amb engrunes del pa i vi del berenar. Eren com germanes meves, puix guardaven en ses venes sang que era la meva sang, que jo vaig oferir un dia mentre jugava i corria, petons de genolls d'infant. Les moreres pregaran per mi. Te'n burles perquè rego les moreres i dius que les estimo perquè sí. Tu dius que els arbres això no ho entenen, però tan sols és que no ho saben dir. Estimo cada flor com si fos meva i cada dia les estimo més. Que si Déu m'ha donat aquesta terra, no fora just que jo no l'estimés.
l'am de xiprer serà una estrella i les moreres pregaran per mi. Quantitat de cereals. És de creure que l'aparició de la plaga de la filoxera a les vinyes del terme va provocar l'ampliació de les plantacions d'avellaners i potser també d'olivers i ametllers. Sigui com sigui, i això ja ho he dit abans, jo vaig néixer l'any 1929, que va ser el del collitot, i ja feia temps que es collien moltes avellanes. Avui deu ser un dia de sorpreses. Segur, n'estic segur que sí. Mirar-me només unes quantes cares aquí, la meva afirmació quedaria ben confirmada. Ha estat un dia de sorpreses. Ja ho va ser quan la Cristina em va dir que si voldria prendre part en aquesta mena de col·lecció de gent i terreny, de gent i paisatge, que també, no? I aprofitant-ho, perquè després no m'escollir, vull agrair molt seriosament a les persones que em van escollir. Si han quedat defraudades, que no hi torni, però no en sé més. Em van dir que tenia el temps molt limitat. Jo, que estic molt acostumat a conviure amb senyores, a casa meva i a vegades que n'hi ha 7, quan m'emanen una cosa penso que val més fer-la, perquè si no a continuació me'n manaran una altra cada un i ja n'hi haurà 14 per fer. I creurem. Però moltes vegades m'he preguntat, i voldria que fos com una mena d'endevinalla que jo les hagués a vostès, quan devia ser la primera vegada que un ser humà va sentir agraïment per un altre? I estic plenament convençut que això no ho sabrem mai, però que va passar. Encara que siguin rebrotins, de tant en tant es veuen agraïments que rebroten per aquí i per allà i que hi ha persones que tenen l'agraïment com una virtut. Quan em van premiar aquesta poesia de Barcelona, que us deia l'Esteve, qui la va anar a recollir, que no vaig ser jo, però la va recollir en el meu, li va dir: aquest senyor deu ser molt bon pagès. I el meu gendre, no, aquest d'aquí, un altre, li va dir: no, diu, el que passa és que és molt bon poeta. Vull dir, deu ser una mena de donar-li la volta. Voldria agrair, començant per la senyora directora de la biblioteca, per la Cristina i per l'Esteve, amb qui hi ha l'amistat i les raons de lletres venen de lluny. L'Agnès, que també ve de la mateixa font i que de passat m'ha fet conèixer el senyor Iglesias i ha estat un gust molt valent. Vull acabar, i vull acabar de seguida. Cadascú de les persones que ha estat una sorpresa per a mi, que no em coneixes, mare de Déu, què he de dir? Doncs mira, per la cara sí, però no em recordo del nom. Es queda bastant bé, no? Sí. Però hi ha hagut un senyor que no li he pogut dir això, perquè no era veritat. Però hi ha hagut un senyor que m'ha evocat records del meu pare, uns records que per a mi se'm van clavar al cor i fins que toquin aquestes campanes no se'n deuran arrencar. I només per conèixer amb ell, i ningú no sap qui és més que ell, només per conèixer amb ell valia la pena de tot això que heu fet, Cristina i Esteve i jo. I la Raquel, no la nombro perquè arribant a casa li faré una dotzena de petons que valdran més que tot el que jo us pogués dir. Moltes gràcies per haver-hi assistit i que pugueu guardar un record pel dia que dieu on podríem anar avui? I se us acull dir, per què no anem a Vilaplana? I anéssiu a Vilaplana. Si pregunteu per Jaume Mariner, trobareu